Benvinguts i benvingudes. Comencem el ple, aquest ple extraordinari d'avui, dijous 1 de juliol del 2021. Comencem amb el primer punt de l'ordre del dia, que a l'àrea de Presidència, Agenda, Serveis Urbans, Mobilitat i Seguretat. El primer punt és la proposta d'aprovació de reconeixements extrajudicials de crèdit per a contractacions irregulars. Té la paraula el tinent d'alcaldia, el senyor Pere Soler. Molt bona tarda, gràcies, alcaldessa. De fet, aquest primer punt de l'ordre del dia és el que dona excusa en aquest ple extraordinari, donat que el Tribunal de Cuentes va fer una recomanació en aquest sentit, que és a partir de la data d'aquesta recomanació es feia plausible que els reconeixements de deutes passessin per la sessió plenària en comptes de les juntes de govern o per altres organismes que es fossin aprovats. I per tal de no afectar també en el termini dels pagaments que s'han hagut d'ajornar fins al dia d'avui per aquest ple extraordinari, el govern va creure oportú realitzar aquest ple extraordinari i a la vegada incorporar alguns altres punts que haguessin pogut tenir afectació i que, per tant, tampoc no feia falta esperar el ple ordinari del mes de juliol. Com deia, resultes de l'informe del Tribunal de Cuentes, número 1415, del pressupost del 21, es van incorporar en les bases d'execució del nostre Ajuntament el procediment per regularitzar aquestes factures derivades de contractacions irregulars, que els motius, com vostès saben, poden ser els següents: els contractes extingits sense nova contractació, que són un percentatge important, la inexistència de contractes, que són un altre percentatge important, els contractes modificats sense el procediment establert o els contractes sense consignació pressupostària adequada o suficient. Aquests dos casos, de moment, no hem trobat cap qüestió. Per tant, s'ha considerat agrupar en cada un dels plenaris tots aquells reconeixements de deute dels diferents àmbits i a partir d'ara els traspassarem a la sessió plenària en un sol punt de l'ordre del dia del ple ordinari sota el punt de l'àrea de Presidència i Hisenda, i això no menys té que en les diferents comissions informatives dels diferents àmbits es pugui informar degudament de cada un d'aquests reconeixements de factures amb aquests supòsits que he comentat abans. En aquest cas, correspon al reconeixement de crèdit per un valor total de 168.587,24 euros. Vostès tenen la documentació, però en tot cas corresponen bàsicament a quatre proveïdors, que serien FESPA Gestió de Residus, Plana Fàbrica Serveis, Grues Pablos, cinc proveïdors, Fundació Catalana d'Esplai, Fundesplai, i Suara Serveis, Societat Cooperativa Limitada. En tot cas, queda dit. Per tant, això és una proposta d'aprovació i hauria de ser aprovat pel plenari. Gràcies. Molt bé, gràcies, senyor Soler. Paraules, senyor Blázquez. Sí, buenas tardes a todos. En primer lugar, nuestro voto en este punto del orden del día será el de la abstención, siguiendo las indicaciones del interventor y a raíz de las recomendaciones que hace el Tribunal de Cuentas, vemos positivo que a partir de ahora podamos tener un mayor control y creemos que también es positivo que pase por pleno constantemente todo lo que tenga que ver con la contratación irregular. Otra cosa, y por eso nuestro voto en el futuro puede diferir, es que estemos de acuerdo a nivel estrictamente local en que tengamos que emitir facturas por este procedimiento. Y pensamos que no, que tiempo ha habido ya por parte del equipo de gobierno, que hace ya más de 2 años que gobierna esta ciudad, de que hubiera puesto en orden el tema de la contratación de los servicios en diversas áreas, de forma absolutamente regularizada. Y lo pertinente sería que en estos momentos no tuviésemos ya que hablar de contrataciones irregulares. Por ese motivo, nuestro voto será el de la abstención. Gracias.
Gràcies, senyor Blázquez. Per part de Junts, té la paraula el senyor Brugaroles. Sí, bona tarda. Una mica d'història recent. Per aquests mateixos fets que estem avui portant a ple, amb tota la transparència, igual que es feia en períodes anteriors, i en els períodes anteriors també exactament igual es seguien les recomanacions de totes les institucions, les supramunicipals, de la intervenció municipal, etc. Ciutadans ens va portar en aquest ajuntament a tothom, a la Fiscalia. Ens va denunciar durant el mandat passat. Llastimosament, això ja ho he dit en aquest ple, altres partits d'aquest consistori doncs, van comprar aquest relat, no? Com ara, per exemple, amb aquesta imatge que recordareu tothom, de principi de mandat, què ens hem trobat, no? Amb una insinuació, jo crec que bastant explícita, de que d'això mateix que estem portant avui amb tota normalitat al ple, doncs s'inferia, en fi, doncs es barrejaven en aquesta mateixa imatge amb Mossos d'Esquadra, Fiscalia, investigacions, amb el resultat que tothom reconeixem, que tothom recordem. Continuo fent història. Jo era regidor d'Hisenda i vaig explicar nombroses vegades de què és el que estàvem parlant i quina era la casuística que estàvem afrontant, que afronten totes les administracions. Totes les administracions fan reconeixements de deute. És una circumstància desitjable? És volguda? No. És una decisió política? Tampoc. Per tant, això que fem avui és que s'ha de fer. I si ara se'ns recomana que ho passem pel ple, doncs fantàstic, passem-ho pel ple. I el nostre grup municipal, que mira de ser sempre responsable, sempre honest, no inferirà cap altra qüestió d'aquests fets. Cap ni una. Al contrari, oferirà tot el suport al govern municipal perquè seguint les instruccions, les propostes, els suggeriments de la intervenció municipal, de la secretaria municipal, entre tothom, siguin capaços de corregir aquesta situació de la manera més accelerada possible. I per tant, vostès tenen el nostre suport i tenen el nostre vot favorable. I no trobaran en nosaltres cap suggeriment, cap inferència que dugui a una conclusió absolutament errònia, com sí que ha passat en altres moments en aquest ajuntament. Jo crec, com a part directament implicada, que entre tothom podem servir molt millor a la ciutadania d'una manera molt més clara, molt més transparent, explicar les coses tal com són, tal com ha explicat avui el senyor Soler, sense induir conclusions errònies que porten a una informació que no és correcta. Per tant, cada vegada que passin vostès aquests reconeixements de deute per aquest ple, si la casuística és normal, nosaltres que hem estat equip de govern, que hem estat grup de govern, comprenem les circumstàncies, les dificultats administratives que travessa aquest ajuntament. Les compreníem més encara quan la regla de despesa ens limitava l'adequació de l'estructura del nostre ajuntament al creixement de la ciutat i que, per tant, aquest ajuntament, durant molt de temps en la contractació totalment limitada, li va ser totalment impossible doncs créixer al mateix ritme que ho feia la ciutat. I, per tant, es van produir colls d'ampolla. I això era una informació que teníem tothom a l'abast i tothom disponible. Per tant, gràcies, senyora alcaldessa, senyor Soler, per l'exposició del punt i tindran vostès el nostre vot favorable. Senyor Soler. Sí, molt breument. Jo li contestaria al senyor Blázquez. En tot cas, li demanaria a la Secretaria General que en aquests casos de reconeixement de signatura poguessin fer un informe de cara a la propera comissió informativa respecte a si es pot emetre un vot negatiu o una abstenció amb un reconeixement de factures. No sé. Em diu que sí, vostè. Es pot emetre un vot contrari o... Si li deixa... Està, senyor Soler, li passo la paraula a la secretària. D'acord, secretària. Jo crec que és un acord de ple com qualsevol altre i el sentit del vot del regidor pot ser el que cregui convenient. Molt bé, gràcies. Secretària. Sí, no és que tenia el dubte. Preferia aclarir-ho aquí i així ens en sortim d'allò de si es pot o no es pot. Bueno, els agraeixo el sentit del vot a Junts, però no és el mateix. No és el mateix. Nosaltres estem reconeixent factures del passat. I les factures aquelles que nosaltres i que vostè ha ensenyat aquí, la majoria de coses estan en antifrau.
Per tant, no ho posi tot en el mateix sac perquè no és el mateix. Ens vam trobar un ajuntament com ens vam trobar i ara són les conseqüències, són les engrunes del que vostès ens van deixar en aquest sentit, però no passa res. Li reconec una altra cosa, les limitacions de l'Arsal. I per això hi ha els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats estan mirant a veure com deroguen l'Arsal i la milloren perquè els ajuntaments i els ens locals puguem disposar d'una tresoreria o d'una liquidesa molt millor. Per tant, ja està. I agraeixo el vot favorable. Senyor Brugaroles. 10 segons. Senyor Soler, quan deia que podem servir millor la ciutadania, em referia a no fer coses com aquestes. Estem parlant exactament del mateix. Exactament del mateix. Això que estem avaluant avui en aquest ple va motivar fiscalia, denúncia, rodes de premsa, a tot arreu, per anar per tots els mitjans, ens hem trobat això, exactament el mateix. Crec, insisteixo, que ho podem fer millor. Fem-ho, tindrà el nostre suport. Gràcies. Sense cap mena de dubte, aquest és el nostre objectiu, senyor Brugaroles, fer-ho millor. Seguim amb el punt número 2 de l'ordre del dia, que és la proposta d'aprovació de l'expedient de modificació... Senyora Engla, No. Demano paraula. Com? Demano paraula sobre aquest punt. No, el senyor Blázquez és el que me l'havia demanat. No puc parlar jo com portaveu. El senyor Blázquez té la paraula, si vol. No l'he vist la mà, si l'ha aixecada no l'he vist, perdoni. Senyor Blázquez, volia intervenir? D'acord, doncs passem al segon punt. Proposta, el segon punt és la proposta d'aprovació de l'ex... Ai, sí, això sí. Molt bé. Doncs vinga, vots a favor... Vots a favor dels regidors de govern, de Junts, abstencions, a les tres abstencions de Ciutadans, queda aprovat el punt, gràcies i perdoneu. Seguim amb el punt número 2, que és la proposta d'aprovació de l'expedient de modificació número 6 del pressupost de l'Ajuntament de Sant Cugat per l'exercici 2021. Té la paraula el tinent d'alcalde, el senyor Soler. Molt bé, aquesta és la segona modificació sobre el pressupost vigent, bueno, aprovat recentment. En tot cas, en aquesta ocasió els demanem l'aprovació de romanents per valor de 2.327.000, més de 2.300.000 euros. Ho tenen vostès a la documentació. Deixem-me explicar que això ho englobem en quatre grans blocs. El primer bloc, per un valor de més de 380.000 euros, seria respecte als greuges històrics. Són tres partides de qüestió històrica, podríem dir. El primer és un deute històric dels anys 2017, 2018 i 2019 del Consorci de Normalització Lingüística. Per tant, hem de fer front amb això per valor de 84.000 euros. La segona és també un deute corresponent a les aportacions del pla de jubilació dels treballadors d'aquesta casa a la Seguretat Social, a la Tresoreria de Seguretat Social, de l'any 17, 18 i 19, per valor de 120.000 euros. I el tercer és un deute encara pitjor, històricament parlant, perquè fa 40 anys, quan es van cobrar les contribucions especials dels veïns de Can Cortés, hi havia l'assignació d'una partida per la instal·lació d'un tram d'un col·lector municipal d'aigües residuals al camí de Can Cases, al sector de Can Cases, per connectar les aigües residuals d'un seguit d'habitatges, i d'un restaurant que actualment estaven abocant directament al medi natural, al torrent del Rabassalet, al torrent de Can Cortés. És a dir, a partir d'una denúncia que es va començar a tirar del fil, es va veure que aquesta instal·lació l'havia d'haver sufragat l'Ajuntament i que, per tant, s'havia cobrat amb els veïns i que no s'havia realitzat l'obra. Per tant, hem posat fil a l'agulla en aquest sentit i de manera urgent passem aquesta modificació per valor de més de 176.000 euros i que, si tot va bé, ens posarem a treballar per la via d'urgència, per la contractació directa, per tal que estigui subsanat, si pot ser, abans d'acabar l'any. El segon gran grup seria respecte a la sostenibilitat i l'aposta de la mobilitat sostenible del nostre Ajuntament i és una partida de 900.000 euros destinades al recanvi de la flota de vehicles de la brigada municipal de... set furgonetes i quatre camions per valor d'aquests 900.000 euros i que, per tant, ens ajudarien
a complir amb les zones de baixes emissions. Saben que la resta de vehicles, els seus vehicles essencials, doncs nosaltres els podrem utilitzar, però que en aquest cas el que fem és la contractació del contracte programa de l'Associació Catalana de Municipis per la compra d'aquests vehicles. El tercer gran punt vindria amb una dotació pressupostària de 180.000 euros per projectes i estudis de gestió urbanística. I això vull donar també resposta al senyor Blázquez, que m'ho va preguntar a la comissió informativa, i així aprofito. Són estudis geotècnics i d'assessorament i de projectes urbanístics que no estan definits. En tenim una llista. Ara haguéssim pogut inventar 4 o 5 projectes en aquest sentit, però potser s'avancen un, es treuen d'una llista, és a dir, estem parlant de poder començar a realitzar projectes d'estudis urbanístics, de gestió urbanística, i per tant d'aquests estudis geotècnics, perquè l'àrea de desenvolupament urbanístic doncs pugui realitzar tots aquells estudis i tots aquells treballs que tenim pendents, tant amb inversions com amb el que són altres tipus d'obres. I l'últim punt seria un altre, diguéssim, una altra bossa prou important que supera els 700.000 euros destinats a les despeses Covid. 600.000 euros a les partides destinades a... Deixi'm-ho dir. 600.000 euros destinades a alimentació i 300.000 euros més destinats a l'exclusió residencial, és a dir, l'estada temporal de persones que estan en situació de vulnerabilitat. Bueno, en tot cas, aquestes serien les partides que portaríem a votació. Molt bé, gràcies, senyor Soler. Senyor Blázquez. Sí, nuestro voto en este punto será, que es una modificación presupuestaria importante, será el de la abstención. Por comentar algunas partidas, algunas las ha comentado el señor Soler, resulta paradójico, por ejemplo, que en nuestras enmiendas a los presupuestos llevásemos un aumento del dinero que se le dedica a Gilgal Solidari, exactamente la misma cantidad que el equipo de gobierno hoy nos propone, y que en cambio se nos desestimase esa alegación a los presupuestos. Por lo tanto, yo creo que los apriorismos no son buenos y a veces hay que mirarse las cosas con un poco de cariño. Vemos correcto el aumento del gasto en el tema que se ha comentado del alcantarillado de Can Cortés y también el aumento en gasto en política asistencial de 600.000 euros. No vemos correcto el aumento del gasto destinado al consorcio de normalización lingüística, puesto que pensamos, siempre lo hemos pensado, que realmente la salud del catalán en nuestra ciudad es francamente buena y así además hay algún estudio al respecto y así lo corroboraba. En cuanto a lo que decía el señor Soler, yo tengo que lamentar el hecho de no poder opinar acerca del gasto de 180.000 euros asociados a proyectos de gestión urbanística y estudios geotécnicos. Agradezco que se me haya contestado. Lo pregunté en la comisión informativa, pero seguimos sin saber acerca de a qué proyectos pueden ir asociados este gasto y a día de hoy no tenemos la información. Esperemos que se nos facilite, sin que ello sea vinculante, simplemente si hay esa bolsa de posibles inversiones, pues que se nos pase y por lo menos entonces podremos opinar, tener conocimiento de causa de a qué proyectos puede que vayan destinados, por lo menos tener unas nociones y no quedarnos absolutamente en blanco, sin que ello, vuelva a repetir, sea vinculante esa información, simplemente tener una idea de en qué proyectos se está pensando, más allá de que al final sea el A, B o el C. Por todos estos motivos que he comentado, algunos de ellos son positivos y otros negativos, en resumidas cuentas, nuestro voto será el de la abstención. Gracias. D'acord, senyor Blázquez, gràcies a vostè, senyor Brugueroles. Gràcies novament, senyora alcaldessa. Bé, en un termini de poquíssimes setmanes doncs tornem a tenir aquesta nova macromodificació del pressupost. És a dir, acabem d'aprovar el pressupost definitiu de l'any 2021 a finals de maig. Ja vam fer una modificació importantíssima doncs, en el preordinari d'aquest mes de juny i ara, doncs, a 1 de juliol, tornem a portar una altra nova modificació importantíssima que succeeix el següent. No és que estiguem valorant si les accions que es porten
que estan incloses en aquesta modificació són necessàries o no. El problema és que no es van incloure en l'aprovació inicial del pressupost. Torno a explicar, i intento ser prou eloqüent, que estem finançant partides de despesa ordinària que ja estaven previstes amb romanents de tresoreria. Sí. De tal manera que s'està desquadrant l'ingrés ordinari de la despesa ordinària i s'està generant una pilota i estem fent patada endavant. I el ple passat deia que això era la pitjor gestió pressupostària possible i avui tenim una nova mostra. Perquè estem parlant de 600.000 euros de necessitats socials bàsiques, de 50.000 euros de cultura tradicional, de 80.000 euros d'atenció al públic dels museus. Això és nou? De 176.000 euros d'inversions de clavegram. Això és una previsió nova? Del Consorci de Normalització Lingüística. Això és una previsió nova? 180.000 euros de gestió urbanística, 115.000 euros d'altres partides de serveis socials, la inversió en vehicles... Clar, això no són previsions noves. Són coses que haurien d'haver entrat en el pressupost ordinari, que no quadrava ni a trets. Es va presentar el document que se'ns va presentar, que ja vaig qualificar en el seu moment, i ara, doncs, amb aquestes macromodificacions, ens anem incorporant. Es podran fer? Sí, perquè aquest any hi ha romanents. Quan no hi hagi romanents, què passarà? Doncs que tindrem un pressupost radicalment desquadrat. Pilota endavant. Per tant, aquí tenim un problema greu, de gestió pressupostària, greu. I segona qüestió, que també li plantejava en comissió informativa, no? Clar, estem fent modificacions que incorporen molts punts, que alguns perfectament, el nostre grup, doncs, podria estar perfectament d'acord. Com ara, per exemple, el que ha explicat de Can Cortés, evidentment, no? I molts altres. Podria estar perfectament d'acord. Però aquesta pràctica de ficar-ho tot en un sol paquet i haver de fer votació única, li torno a demanar avui en aquest ple, que creiem que no pot donar lloc amb un reflex adequat, transparent, de quina és la posició política de cadascun dels grups. I, per tant, li torno a demanar si en futures modificacions podríem habilitar la manera de que siguin punts diferenciats. És a dir, coses que havien d'haver entrat en el pressupost ordinari per una part, resta de coses per altres, no sé, que podem valorar i que podem posicionar, emetre el vot del nostre grup d'una manera coherent amb allò que se'ns està plantejant. No? Bé, amb tot plegat, com que ja em va respondre negativament en comissió informativa, i jo crec que aquesta és una decisió seva, que pot adoptar-la o no adoptar-la, és absolutament la seva voluntat de presentar una o dues o tres modificacions pressupostàries, això no té cap incidència. És una decisió seva, pot fer-ho o no fer-ho. Ja ens va dir que no, per tant ens impedeix posicionar-nos en funció dels punts que es porten en aquestes modificacions. La immensa majoria dels punts que es porten en aquesta modificació haurien d'haver estat incorporats en el pressupost que vam aprovar apenas fa unes setmanes. No hi eren, en aquell moment ja el vam qualificar. La gestió pressupostària que s'està duent a terme comportarà seriosos problemes, ja està comportant seriosos problemes, no només pels retards i per tot el que hem vingut explicant, per a la ciutadania i per a la societat, i per tant no podem donar suport a aquesta modificació ni a aquesta pràctica de gestió pressupostària. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Brugarola. Senyor Soler. Bueno, aquesta pràctica que vostès no poden donar-hi suport és la que han practicat durant 32 anys. Vull dir, escolti'm, s'ha de ser coherent, no? Quan s'està en un costat de la taula o a l'altre, s'ha de ser coherent en aquest sentit. I el que no farem és passar 15 punts en el ple ordinari per votar cada una de les modificacions. La pràctica habitual de totes les administracions és fer un compendi, ajuntar-ho tot amb un únic punt, es discuteix, en queda constància, no sé si amb el seu vot o no, amb el seu Parlament, que vostès no estan d'acord i que porten un discurs repetitiu amb el sentit aquest, que no hem estat previsors. Vostès diuen que no hem estat previsors, després de 40 anys podem tenir aquesta previsió de que ha sortit això de del clavegram? Vostè creu que havíem de ser previsors, que no s'ha pagat el Consorci de Normalització Lingüística i que ha sortit ara, si no ho haguéssim fet el mes passat? Vostè creu que podem ser previsors també respecte al terme de pagar la Seguretat Social, el pla de jubilació dels treballadors d'aquesta casa, que no ho haguéssim fet, no ara no, l'any passat?
I això incorporar-ho tranquil·lament al pressupost d'aquest any. Jo crec que vostè, per no dir un mal gestor, diu una mala gestió, perquè com que ja m'ha titllat de mal gestor i de mal responsable econòmic en aquest sentit, doncs molt bé, com que ja sabem quina és la seva pràctica de desprestigi de tot el que es mou en l'àrea econòmica, doncs ja està, no passa absolutament res. Senyor Blázquez, només per una informació, jo ja entenc que això del català a vegades els hi provoca una mica d'urticària, però el que estem subvencionant el Consorci de Normalització Lingüística no és ni res, no és res més que poder otorgar els nivells de català a la nostra ciutat. El nivell B o el nivell C, que és necessari per treballar a l'administració pública o que és necessari per obtenir algun tipus de reconeixement de l'utilització de la llengua. Si vostès es carreguen això, haurem de fer alguna altra cosa per donar un servei a la ciutadania i otorgar un títol perquè aquesta ciutadania tingui aquesta titulació que és necessària. Per tant, no estem fent cap favor extraordinari, senzillament. I a més li dic, normalment, qui utilitza el nivell C, els cursos de català del nivell C del Consorci de Normalització Lingüística són les classes més desfavorides i que no han tingut estudis o que venen a la nostra ciutat sense conèixer l'idioma i que els dona l'oportunitat de conèixer el nostre idioma i de poder-se integrar. Potser vostès no volen aquesta integració. Nosaltres sí. I miri, li diré una cosa personal. Jo me'l vaig treure aquí. Jo em vaig treure el nivell C de català. Tot i tenir estudis universitaris, en aquell moment no reconeixia el nivell de català. I vaig anar al Consorci de Normalització Lingüística d'aquí de la Casa de Cultura a treure'm el nivell C de català per poder accedir a treballar a l'administració. Si vostè vol treure aquest dret de ciutadania, li asseguro que aquests diners són uns diners molt ben invertits per part de l'Ajuntament. Moltes gràcies i gràcies per l'extensió, tot i així. Sí? D'acord. Doncs anem a votar. Vots a favor? Vots a favor de l'equip de govern. Abstencions? Tres abstencions per part de Ciutadans. Vots en contra? Vots en contra dels regidors i regidores de Junts. Gràcies. Queda aprovat el punt 2. I anem a l'àrea de desenvolupament urbà, habitatge, sostenibilitat i benestar animal. El punt 3, l'aprovació inicial de la modificació puntual del Pla General Metropolità a l'àmbit del Cafè Catalunya. Té la paraula el tinent d'alcaldia, el senyor Francesc Duc. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Bé, faré una mica d'explicació per a les persones que ens escolten i no saben ben bé de què va aquest punt. És un tema, el tema del Bar Catalunya és un tema que ja ve de lluny, diguéssim, des del principi aquest govern ens vam trobar doncs, amb dos expedients en tràmit que hi havia a l'àmbit del Cafè de Catalunya, en els quals es proposava l'enderroc de tota l'edificació excepte la façana i un projecte d'obra nova. Val? A partir d'aquí va haver-hi, a principis del 2020, es van fer unes visites, diguéssim, a l'immoble per part de tècnics municipals, tant de l'àmbit de patrimoni com de l'àmbit d'urbanisme, i en el qual es va constatar doncs, la necessitat de preservar el patrimoni en el seu conjunt, d'una part de les edificacions més antigues, i per tant també incloent doncs, el que era el bar en si. Contradient una mica l'anterior planejament, el catàleg de patrimoni, on simplement es demanava que es conservés la façana. Per tant, a partir d'aquí, doncs això amb molta voluntat política, diguéssim, i amb un acord, diguéssim, en el ple que vam tenir el juliol del 2020, doncs es va aprovar la suspensió de llicències per un any per tal de poder iniciar els tràmits de la revisió del planejament en aquest sentit. Per tant, a partir d'aquí, aquestes feines s'han fet a més amb converses, diguéssim, amb la propietat per tal de que sigués una proposta de consens. Tanmateix, durant aquest procés, doncs, també la propietat va obrir un contenciós administratiu contra el mateix Ajuntament i contra l'aprovació del ple. Tot i així, les feines i els treballs han continuat. Pràcticament estem al final de l'any de termini que tenim per fer l'aprovació inicial d'aquesta modificació del planejament i per tant per això avui es plantejava aquesta proposta. En paral·lel també informar que la declaració de bé cultural d'interès local per part de l'àmbit de cultura també ha anat tirant endavant. De fet, fa un parell de setmanes es va fer un decret d'alcaldia en el qual s'inicien els tràmits també per fer aquesta declaració
i també estan actualment en procés de període d'al·legacions. A partir d'aquí, en l'última reunió que hem tingut amb la propietat, se'ls va explicar la proposta que volien portar al ple i sí que se'ns va demanar que retiréssim de l'ordre del dia del ple aquesta aprovació amb la voluntat d'intentar trobar un marge de negociació per a veure si podíem arribar a un acord de com havia de ser aquesta modificació. Val? Per tant, doncs, concloent, aquest govern doncs, evidentment té la voluntat de si pot aprovar les coses amb consens i amb l'aprovació de tothom, doncs, molt millor. Per tant, doncs, avui en aquest ple proposaria deixar aquest punt sobre la taula i portar-lo en el proper ple del mes de juliol. Gràcies. Molt bé, doncs quedem així, posem pel punt ple. El no senyor Puigdomènec, retirat el punt, aguardem tota l'argumentació i pel proper ple. Gràcies. Seguim doncs el punt número 4. Entrem a l'àrea de promoció econòmica, ocupació, empresa i comerç. El punt 4 és la proposta de dació de conformitat per la baixada del tipus d'interès del préstec amb garantia hipotecària avalat per part municipal pel finançament de les obres de reforma del mercat municipal. Té la paraula la tinent alcaldia, la senyora Elena Vila. Bé, bona tarda, gràcies alcaldessa. Efectivament, i com apuntava l'alcaldessa, avui portem aprovació d'aquest ple extraordinari, a l'igual que ja vam fer i vam aprovar el passat ple d'abril i ja us vam avançar. La proposta de conformitat per la baixada d'interès del préstec amb garantia hipotecària avalat per part d'aquest Ajuntament l'any 2014. Com consta a l'expedient, s'ha pactat novament entre la Societat Gourmets de Sant Cugat, actual concessionària del Mercat Vell, i l'entitat financera Cajamar Caja Rural, una nova revisió de la baixada del tipus d'interès nominal, fixant-lo en el 2% a partir del 24 de juliol de 2021 i fins al 24 de juliol de 2022. Tenint en compte també l'informe favorable del Servei de Comerç i de la Tresoreria Municipal del 31 de maig de 2021, i on també consta el consentiment formal de l'Ajuntament que l'Ajuntament ha de donar com a avalista sobre l'innovació de l'operació, doncs es proposa donar conformitat a aquesta nova revisió a la baixada del tipus d'interès en el 2% amb efectes del 24 de juliol d'aquest any fins al 24 de juliol de 2022 i facultar-me a mi mateixa com a tinent d'alcaldia de promoció econòmica per formalitzar aquest consentiment en nom i representació de l'Ajuntament de Sant Cugat com a avalista parcial. Gràcies. Gràcies, Elena. Paraules? No, doncs si no hi ha més paraules, anem directament a... Hem de votar aquest punt? Sí. No. No es vota, eh? Ara tinc el... Per això. Ja va dir, vist això, ara he tingut un dubte. Val. Gràcies. Doncs anem al cinquè, que és la proposta de ratificació del decret d'alcaldia número 2286/2021 de convalidació administrativa per l'abonament de la despesa de manteniment del Mercat de Torreblanca a l'Associació de Concessionaris del Mercat de Torreblanca. Té la paraula la tinent alcaldia, senyora Elena Vila. Bé, des del Servei de Comerç, avui us portem aquesta ratificació del decret d'alcaldia per a la convalidació administrativa per l'abonament de la despesa de manteniment del Mercat de Torreblanca a l'Associació dels Concessionaris del Mercat de Torreblanca, on us passo a explicar, sobretot perquè ho coneixi la ciutadania, breument els antecedents. El Mercat de Torreblanca disposava d'un conveni amb l'Ajuntament per l'autogestió on es contemplava el compromís de l'Associació de Concessionaris del Mercat per fer-se càrrec del cost i la gestió de la neteja, el manteniment de les instal·lacions, els consums dels subministres i la custòdia de les claus del mercat. Per tal que aquesta associació pogués fer front a les despeses originades per aquestes obligacions, es va pactar que disposaria de l'aportació dels ingressos de les taxes descrites a l'Ordenança Fiscal 16, vigent per a cada període, que es transferirien en dos pagaments anuals. Aquest conveni va finalitzar en data 2 d'octubre de 2020, sense més possibilitat de pròrroga, i malauradament, i degut en gran part a la situació excepcional de la crisi sanitària ocasionada per la Covid-19, no va ser possible elaborar un nou conveni abans que finalitzés el conveni d'autogestió del 2016. Aquest fet també he de dir que també se li suma la voluntat ja manifestada per mi mateixa i a la comissió informativa i pel propi Servei de Comerç i pel Govern Municipal de transferir la gestió del mercat de Torreblanca a Promusa, la societat municipal que també gestiona els mercats municipals de Volpelleres i Mirassol, per tal d'agrupar la gestió dels mercats municipals i fer-la, per tant, doncs, més eficient.
Per tant, i seguint aquesta lògica, la mateixa direcció de serveis jurídics no estima procedent elaborar un nou conveni des de l'Ajuntament, ja que aquesta transferència de gestió de Promusa és viable en virtut de la facultat d'autoorganització de la que disposa l'Ajuntament i d'acord amb el que manifesta al respecte al servei de contractació. Per tant, ja anuncio que durant aquest període, comprès entre la finalització del conveni d'autogestió i el traspàs de Promusa, s'ha pactat entre l'Associació de Concessionaris del Mercat i l'Ajuntament mantenir allò disposat al conveni d'autogestió de 2016 en quant als drets i obligacions d'ambdues parts i liquidar-ho contra les factures assumides per l'associació en concepte d'indemnització. Així doncs, avui ratifiquem aquest segon pagament a favor de l'Associació de Concessionaris del Mercat de Torreblanca per un import de 40.935 euros amb 31 cèntims en concepte de liquidació de la subvenció del 2020. Pel que fa a les properes liquidacions corresponents al 2021, aquest any, i fins a no disposar del nou conveni amb Promusa, hem acordat liquidar la subvenció trimestralment i, per tant, doncs, esperem portar en aquest ple del mes de juliol les liquidacions corresponents al primer i segon trimestre del 2021. Gràcies. Gràcies, senyora Vila. Paraules? Senyor Salaric. Sí, bona tarda, senyora alcaldessa, bona tarda a tothom. Bé, el nostre grup votarà a favor, naturalment, que estem a favor del tràmit que ens presenteu perquè els paradistes puguin cobrar el més aviat possible, però discrepem o no estem tan a favor del retard administratiu que suposa que passin per una situació de dificultat. Com hem vingut dient en plens anteriors, quan hem parlat de pressupost, per exemple, l'Ajuntament com a institució té recursos i aquests s'han de posar a disposició de la ciutadania i ens toca als que som aquí facilitar les coses perquè això passi. No? El mercat, com deia la tinent d'alcalde, doncs, té un model d'autogestió des del mandat passat, com a mínim diria que fa 4 o 5 anys. L'Ajuntament fa de recaptador, aprofita la seva força per garantir els ingressos, que un cop recaptats haurien d'anar ràpidament a l'Associació de Paradistes. Entenem la situació, entenem doncs, canvi doncs, de marc doncs, que ve de l'anterior conveni i entenem que calgui fer un procés de justificació de subvencions, però hauria d'estar tipificat, estandarditzat i poder ser una mica més àgil i més fàcil pels comerciants. Ja ens heu informat que treballeu per la transició i el pas a Promusa de la gestió del Mercat Torreblanca, com heu dit ara mateix, també, i si serveix per garantir més agilitat, creiem que serà positiu. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salaric. Doncs, si no hi ha més paraules, anem a votar aquest punt número 5. Vots a favor? Molt bé, doncs, vots a favor per part de tots els regidors i regidores. Per tant, s'aprova aquest punt número 5. I el darrer punt, que és la declaració de la Junta de Portaveus per al Dia Mundial de les Persones Refugiades. Sabeu que en els casos que són declaracions de la Junta de Portaveus, doncs simplement el que fem és anunciar el punt i és el que ara mateix acabo de fer. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Gràcies, regidores i regidors, i fins ben aviat. Bona tarda.